Vale, a veure, el binomi de Newton és bàsicament aplicar el triangle de Tartaglia, vale? És aplicar el triangle de Tartaglia en un binomi d'aquests, vale? Perquè són dos monomis, com pots observar, doncs l'apliques. Entonces, què és el que tenim aquí? Algo elevat a 4, per tant, el que utilitzarem és això d'aquí, vale? Els coeficients aquests. I aleshores, el que tu tens són els dos monomis que serien com els termes A i B. 2x és A, 1 és B, vale? Amb la cosa aquesta. Per tant, tu ja ho pots anar col·locant, no? Tens 1, 4, 6, 4, 1, i recordem, aleshores comencem amb el terme al màxim, no? El primer terme amb el màxim coeficient, amb el màxim exponent, per tant és 2x elevat a 4. Després, el segon, A ara baixa 1, per tant és 2x elevat a 3, i el segon terme puja 1, per tant, per 1. Aleshores, això, espera, ho vaig sumant millor, perquè si no això no s'entén, carai. Després, 6, aleshores aquí és on s'igualen els dos, perquè aquest baixa 1 i aquest puja 1, per tant és 2x elevat a 2 per 1 elevat a 2. Després ara, primer terme baixa 1, 2x, i segon terme puja 1 per 1 a la 3. I a l'últim, aquest, el segon terme al màxim, per 1 a la 4. Vale, ja ho tenim, ara només falta desenvolupar això, vale? I ajuntes tot, fas totes les multiplicacions que no faria perquè em fa molta mandra escriure amb naus, i doncs et quedaria alguna així amb un 16x a la 4 més, què més? 32x a la 3, hòstia, 32x a la 3, què més? 24x a la 2, i per últim 8x més 1. Vale, és bàsicament això, el binomi de Newton. Xupao!